Hola, ens trobem avui aquí en la zona de l'aparcament futur de la zona taronja, que és la part més important del nostre projecte de l'aparcament regulat, i només és per fer l'anunci de que a partir d'uns 15-20 dies començaran a fer l'arranjament de la zona. Aquí netejarem tota aquesta brossa que hi ha cap allà de la pinassa, de les herbes aquestes que tenim cap aquí, quedarà tot a planer i començaran a ubicar les places d'aparcament futur. Això no vol dir que un cop estiguin posades ja començarà. La zona taronja comença a partir de Setmana Santa i aquest serà el primer any. El que farem també és una primera prova pilot a partir d'aquesta Setmana Santa perquè la gent se vagi acostumant al nou sistema de pagament de la zona taronja. També es començarà a pintar els carrers que els hi toca per normativa el que serà la zona taronja, que són tots aquests carrers que van des de la via del tren cap a baix fins al passeig marítim i va des de Segur fins a Cubelles. Aquestes actuacions no crec que durin més, ens van dir l'empresa concessionària que estarien sobre 10-15 dies fent aquestes actuacions. Aquesta sí que és una mica més complicada perquè aquí s'ha d'aplanar terreny i hem d'anar posant els jocs perquè la gent se'ls vagi ubicant, i l'anunci simplement és que això comencem a posar-ho en marxa de cara ja a Setmana Santa i l'estiu que ve. Doncs és perquè la gent no s'espanti, que no comencem a fer l'obra i això és immediat, sinó que ja el plec de condicions ja marcava que les zones comencen amb esta temporada i després ja tindrem temps que tots els veïns i veïnes puguin demanar el bo o la temporalitat, que sabeu que les tarifes són reduïdes per tots els veïns i veïnes que estan empadronats a Cunit i els veïns i veïnes que viuen a la zona afectada per la zona taronja. Doncs aquest és l'anunci que des de l'Ajuntament de Cunit volíem fer a tots els ciutadans i ciutadanes perquè tinguessin en compte que properament veuran aquestes obres.